Com a batlessa d'Aló, vull aprofitar aquesta oportunitat per convidar-vos a tots a les festes de Sant Llorenç, que avui comencen les seves festes dels dies grans d'Aló. Avui tindrem el pregó i demà tindrem el jaleo i amb una variació respecte als anys anteriors en el qual la beguda la farem a continuació de les completes. Són unes festes en les que els salaurencs, els salaurenques vivim amb molta, molta il·lusió. Hi ha moltes sensacions, moltes emocions en l'aire que respira, i jo vull convidar-vos a tots que disfruteu d'aquestes festes, convidar a totes que ens veieu, perquè si sou de fora, que vingueu a Aló, que som gent molt acollidora i que segur que disfrutareu moltes les nostres festes. A més, vull tindre un record especial a totes les persones que aquest any, per una cosa o per altra, no poden estar entre nosaltres, que els enyorarem i que sempre els tindrem presents. Hi ha que viure el present, però sempre amb seny, sobretot alerta a ses beguda, que no ens passem una mica. Bones festes a tots i a l'ou us esperem.